Hola, veus, els líders independentistes presos a Madrid ja són a Catalunya. Oriol Junquera, Raül Romeva, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart han arribat al centre penitenciari de Sant Joan de Vilatorrada, al Bages, aquest migdia, mentre que Carme Forcadell i Dolors Bassa han arribat a primera hora de la tarda a la presó de Puig de les Basses, a Figueres. La curiositat del dia és que l'autocar de la Guàrdia Civil que traslladava Junquera, Romeva i els Jordis s'ha aturat a la presó de Lleida cap a 11:15 del matí. L'aturada ha estat per deixar a la presó de Ponent un pres procedent del centre penitenciari de Zuera, que és el lloc on han passat la nit els polítics independentistes en el seu trasllat des de Madrid a Catalunya. Quan faltaven pocs minuts per les 11, l'autocar ha tornat a sortir de la presó de Ponent i ha continuat el seu camí. Algunes persones s'han desplaçat fins a l'entrada de la presó de Lleida per donar suport als polítics. Anaven vestits amb samarretes grogues i duien estelades i els han rebut amb crits de benvinguts a Catalunya i ja esteu aquí. És tot, més notícies a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Fins aviat!